per ja venen 2 més. La vamos a sacar aquí y la que no. Bueno, gent, escolteu, moltíssimes gràcies per haver vingut. M'ha fet amb molta il·lusió. Esperem que disfruteu avui del dia. Suposo que ja sabeu una miqueta la història, és anar fins a la platja dels Tancadors. Apa, noi. Si es que no. Les barques ho gravaran bé.